text que nosaltres demà farem públic, però que abans de fer-lo públic entenem que la nostra obligació és posar-lo avui al dia del ple, donat que entre el dia que vostè i l'alcalde vingui a parlem i el dia d'avui no hi ha hagut cap altre ple municipal i nosaltres tampoc hem cregut convenient demanar un ple extraordinari al respecte. Llavors llegiré un comunicat d'acord municipal per Mont-ras que diu: Senyor Montalbán, senyor alcalde Trànsfuga, vostè sap que l'acord municipal per Mont-ras AM no el considera el legítim alcalde del nostre municipi en aquesta legislatura per raons que ja hem exposat reiterades vegades en aquest lloc i que no repetirem ara. No obstant, vostè és, tal i com una vegada ens va dir, l'alcalde actual de Mont-ras i té tota la legalitat per ser. Ningú li discuteix aquest fet i esperem que amb la nova modificació de la llei electoral i del règim de funcionament dels ens locals aquesta i altres situacions similars no es puguin repetir en un futur per no decebre més els ciutadans que expressen la seva voluntat lliurement a les urnes. Precisament aquesta paraula, legalitat, a la que vostè apel·la quan li interessa, és la que vostè també salta quan no li interessa, cosa que també des de l'acord municipal per Mont-ras AM ens hem encarregat de demostrar-li i fer-li saber a vostè en repetides ocasions en aquesta mateixa sala de plens. Pel que sembla, això que vostè fa aquí, tristament, també ho fa a fora d'aquí. Tots els montrasencs i montrasenques, i m'atreviria en aquest cas que tots, sense excepció, varen veure el darrer mes de maig la seva imatge en els diaris i a la televisió. Una imatge que, acompanyada del que hem pogut llegir en els diaris i sentir a la ràdio i a la televisió, ens ha fet avergonyir a tots. Els que estem en contra de vostè, i ben de segur, encara més, els que estan al seu costat. També una gran part dels empordanesos i gironins han pensat i sentit el mateix que nosaltres. I a Catalunya i a fora de Catalunya, fora de l'estat català, s'ha vist la deplorable imatge que vostè va donar el passat mes de maig. Vostè mateix va escriure i signar, i així ho publicava un diari de les nostres contrades, el següent. Aquests dies he estat notícia per un fet del qual em sento orgullós i que, malgrat estar circumscrit en l'àmbit estrictament personal, ha tingut una evident repercussió pública atesa la meva condició d'alcalde. Les persones que ocupem un càrrec per mandat popular incorporem una càrrega de responsabilitat que tot sovint fa que no es pugui separar el que és l'àmbit personal del polític i que també se'ns exigeixi més atès que ens convertim en referents i les nostres actituds tenen un comportament edificant per a la població. Em sento avergonyit per aquesta situació, més que per mi mateix, per la repercussió que hagi pogut tenir de cara a la imatge del meu municipi. Veure el seu alcalde als diaris per un tema d'aquests tipus no és agradable i és per això que vull demanar perdó públicament. Llavors, senyor Montalbán, vostè assumeix els fets i assumeix la seva posició i el que una persona en aquesta situació ha de fer com a exemple de la nostra societat. I nosaltres estem d'acord amb el que vostè va dir en aquell dia. És per això que esperàvem un gest més important de la seva part, un gest de responsabilitat, en el que demostrés a la gent que li fa costat que vostè és veritablement una persona respectable i responsable i que si considera que la imatge que ha donat no és l'adequada i sabent que malauradament per vostè aquesta imatge vostè la du i la durà a sobre i això vostè com a persona responsable, respectable i coherent que diu que és, no ho pot admetre com a la imatge del seu poble. També els seus companys de viatge, regidors trànsfugues, els membres de la seva agrupació municipal i, incloent com a companya de viatge la regidora no escrita i trànsfuga, són responsables i partícips d'aquesta situació. I no em refereixo als fets ocorreguts el mes de maig, sinó a que no es netegi la imatge i el nom del nostre poble i que passat els fets el mantenen a vostè com a alcalde. També hem de mencionar el seu partit, Convergència i Unió. Les paraules del senyor Català, alcalde de Begur i president comarcal de Convergència i Unió, que va dir, entre d'altres, que no té res a veure amb l'àmbit polític, aquest és un tema estrictament personal, el primer que ho passa malament és ell, etc. Són paraules realment molt encertades, però a ningú no se li escapa que el que hauria d'haver fet després de treure ferro la situació era demanar i forçar la seva renúncia. Senyor Montalbán, vostè hauria de ser el primer en presentar la seva dimissió i renúncia a l'alcaldia, sense que ningú li demanés. Com que això no ha estat així i tampoc ho serà, oi que no, senyor Montalbán?
Haurien de ser els seus companys de viatge i les persones del seu entorn i del seu partit els que ho fessin, però tampoc ha estat així i tampoc ho serà. Aleshores ens toca a nosaltres, a la gent de l'oposició, que, a pesar del que algunes persones han volgut dir respecte a nosaltres o a les nostres declaracions, hem mantingut sempre una postura serena, gens alarmista i gens, per no dir, totalment nul·la a nivell de provocació. Hauria estat fàcil afegir més llenya al foc. Vostè ho sap perfectament, això, senyor Montalbán. El que passa és que el Cos Municipal per Mont-ras no és així. Nosaltres ens hem limitat a expressar el que considerem els fets com una cosa de la vida personal de vostè i que no ha de servir d'escarni públic. I així ho hem manifestat en els diaris quan ens ho van preguntar al respecte. Això, però, no ens eximeix de fer un exercici de responsabilitat que vostè i vostè, regidors, i el seu partit no fan. L'hem de fer nosaltres perquè vàrem prometre que amb els nostres càrrecs de regidors defensaríem el nostre poble i els seus interessos. L'hem de fer nosaltres perquè la gent que va dipositar la seva confiança en nosaltres a través del seu vot esperen i ens demanen que ho fem. L'hem de fer nosaltres perquè els veïns i veïnes de Mont-ras esperen que es faci i no entendrien que no ho fessin. L'hem de fer nosaltres perquè Mont-ras com a poble no pot mantenir la seva imatge lligada a una persona que ha donat la imatge que vostè va donar, senyor Montalbán. Aquest exercici de responsabilitat l'hem de fer nosaltres perquè, com he dit abans, vostès no el fan i no tenen cap mena d'intenció de fer-ho. És per això que, sense voler allargar-los més a la nostra exposició, creiem que és bastant clara, el grup municipal per Mont-ras AM li demana al senyor Montalbán que presenti la seva renúncia a l'alcaldia i al lloc de regidor que ocupa en aquest Ajuntament. En cas de no fer-ho, li demanem, senyor Montalbán, que es presenti una qüestió de confiança en la que es pugui manifestar de forma aclaridora quina és la posició real de les persones que l'acompanyen avui en aquesta taula. La nostra queda clara. La de la resta de regidors hauria de manifestar-se de forma pública i oberta, comprometent-se així davant dels veïns i veïnes del nostre poble, fent saber quina és la seva opinió i la seva posició. No es pot dir a la gent una cosa per anar quedant bé i després fer una altra. Això ara depèn de vostès. Nosaltres, com he dit, aquest escrit l'enviarem demà als diaris de la província, alguns diaris de la província, i el publicarem en un butlletí que estem preparant, que ens toca ja fer-ho, d'acord municipal per Mont-ras per abans de les festes. Molt bé. Una altra qüestió? So low, quiet country house that I had to call home. Living with a couple folks, rich millionaires. Sat in the money, Lord, it seemed they didn't care. Finally we moved to our own place, where I could walk around with a smile on my face. And I knew in order to make a stand, I had to pull up my roots and move on in this land. I'm gonna move away from here. You can find me if you wanna go there. Well, I'm gonna move away from here. You can find me if you wanna go there. Came to school in the big city, looked around at the lights and I thought they were pretty. Told me they teach me to live by their rules, so I wouldn't be nobody's fool. Now I found out not too long, their rules wouldn't let me sing my song. I knew in order to make a stand, I had to pull up my roots and move on in this land. I'm gonna move away from here. You can find me if you wanna